Chantons la vigne, la voilà la jolie vigne. Vigny, vignon, vignon, le vin, la voilà la jolie vigne au vin. La voilà la jolie vigne. Deux vignes en terre, la voilà la jolie vigne. Vigny, vignon, vignon, le vin, la voilà la jolie vigne au vin. La voilà la jolie vigne, vigny, vignon, vignon, le vin, la voilà la jolie vigne au vin, la voilà la jolie vigne. No, jo no porto. Sí, perquè són així, ja. El diari el teniu a dintre. No. Mira, la cala porta llenya pel foc. Ya está. No, yo no lo hice. Marta, venga Marta, venga. Hay alguien, córtame, Marta. Ya. Aureli, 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 va, surt d'aquí. Hòstia, aquests ja estan bé, eh? Aquests amb una mica de passada n'hi ha prou. Sí, ja està, aquesta. Aquí hi ha guants. No, hi ha guants aquí. Que tu tanques. Ja pots tancar, Joan. Joan. Aquests objectius, de moment estem satisfets de que l'alegria hagi resultat al barcelonisme. Sí, ja pots ficar les sal i les. Sí, ja pots ficar les sal i les. I l'oli, doncs aquí ja no es mouran, saps? I estirar arreglat, sí. Vale. Algú té que... aquest potser també, no? No, aquest ja està bé. S'acabaran de fer aquí amb el... Ara ha canviat una mica, trobo. Eh? No fa tant de fred. No sé si és que ja m'hi he acostumat. És que un no volava aquí damunt. Estem organitzant coses, funcionant. Sí, però aquí el poc no vens, eh? És de fotre, això? Portaré poc capa, això. Fotre, això, que ets el que has collit els calçots. És que els grossos estaran. Aquests ja els posem aquí a banda, eh? Aquest cos no para. Aquest cos no para.
Un moment que treballa, deixa que quedi constància. Molt bé, molt bé. Hòstia. A veure qui penqui aquí. Ara. T'han deixat dos. En aquests moments l'Aureli està deixant uns calçots molt bé. Ha de fer cua. Molt bé, eh? Això què deu ser, això? Això és una olivera? Agafen un grapat i foten un grapat aquí a la mà i ho fiques tot d'una vegada, eh? Que no veus que portes 10 viatges ja cap aquí cap allà? Sí. Aquestes són unes llangonisses que jo recordo de petit a Valls. A veure si n'hi pots posar una jaqueta. Si no, sa mare et fotrà bronca. Jo no he pogut, a veure... De llangonissa que n'hi posem. No, amb una bossa per aquí damunt on va, bé. Molt bé. D'acord, la cremallina, vale? No ho puc creure. Sí. Hi he posat. Tu vas anar allà? Sí? No? Sí? No, molt bé. Ja el treu. Aquí el teu fillol. Ja sap qui és el teu fillol. El meu petit. Aquesta botifarra fot pinta de bona, eh, aquesta? El dimoni! El diable!